Hola, sóc el Miquel Sánchez de restaurant Esmoix de Ciutadella i avui prepararem un llom de lluç amb carxofes i una vinagreta de cloïsses. Llom de lluç amb carxofes. Ingredients: un llom de lluç, 6 carxofes, julivert, aigua, sal, pebre negre i oli d'oliva. Per fer la vinagreta, 2 cebes tendres, julivert, un pot de suc de llimona, 100 grans de cloïsses, sucre, sal i pebre negre. El primer que hem fet és netejar les carxofes, les hem deixat amb aigua amb un poc de llimona perquè no tornin negres i ara les cobrem amb aigua, sal i un poc de julivert. Incorporem les carxofes i les deixarem coure durant uns 4-5 minuts tapades. Seguidament començarem a preparar la vinagreta. Començarem per picar ceba tendra. Aquesta vinagreta també pot anar a les parts més verdes de la ceba, més tendra. Fem un bol per fer la vinagreta. Ficarem el julivert. Ben picat també, aquí dintre. Ara li incorporarem un poc de suc de llimona. Sal. Hem de vigilar amb la sal perquè després li afegirem l'aigua de les cloïsses i és saladeta i no volem que ens quedi massa forta de sal. Aquesta és una vinagreta molt fresca. I també li incorporarem un poc de sucre. Les carxofes ja les tenim cuites. Reservarem unes quantes per fer la crema i altres per fer l'acompanyament del plat. Seguidament el que farà serà marcar el peix. Salpebrem el peix. Emprem el lluç, però podem emprar un altre peix blanc, de roca. I el marcarem inicialment amb la paella molt forta. Ara acabarem la vinagreta. Hem cuit aquestes cloïsses purament al vapor i el que hem fet és llevar-li la closca i conservar l'aigua, que serà part de la vinagreta. Llavors posarem les cloïsses i ja tindrem la vinagreta llesta. Una volta al peix. Hem triturat les carxofes amb un poc d'aigua de cocció i el julivert i ens ha quedat aquesta cremeta i ara el que farem serà tallar les que es faran servir per la guarnició del plat. Ara les saltejarem un poquet. Saltejarem un poc, a foc viu. Un poc de sal i pebre. Per una altra banda, el peix el tenim llest. El retirarem del foc. Començarem a muntar el plat. Primer posarem a la base del plat. Tacarem amb la crema. Tacarem el peix. Les carxofes. Aquí tenim el plat acabat. Espero que us hagi agradat i si voleu provar estem al restaurant Esmoix a Ciutadella de Menorca.